energia per dir-me, escolta'm, que estàs fent molta potència contestada, baixa la potència i tal. I al final els he dit que et diguis que haig de fer d'altres. És que el mínim és el que és. És el que més, com a cooperativistes, també generar electricitat, tot i que encara amb la feina es fem el 10%. Potser que insistim més en que potser el mateix grup i el mateix col·lectiu, el mateix promocionar Som Energia, doncs altres cooperatives que també tinguin aquest valor i aquesta utilitat de transformar la realitat de tots, allò que dèiem, no? Volem canviar el món, ostres, doncs fent una cosa d'aquestes el canvies immediatament per tu. El teu entorn ja canvia. Doncs, d'altres són, per exemple, la Som Mobilitat. El car sharing, amb les noves tecnologies, ha canviat absolutament i potser podem aconseguir que Sabadell tingui 2-3 bases de cotxes compartits. I ajudar a nivell local a fer aquesta transició de model econòmic, d'una economia destinada als beneficis privats a una economia social destinada als beneficis comuns, que hi ha altres formes de funcionament econòmic que podem ajudar a fer-ho, i afavorir el fet de la informació i corresponsabilització del consumidor com a usuari de la cadena de producció de béns i serveis. Això, pensat on són energies, doncs ser conscients de què és l'energia elèctrica, d'on ve, quines conseqüències té, doncs que sigui renovable o no, la importància d'estalviar, doncs aquest tipus de valors, i després això extrapolar-ho a les altres propostes que vagin sortint. Terreny. Però sobretot jo crec que el que hem de veure, primer, no estem sols, i jo crec que moltes vegades el que ens passava és que et veies com si estiguessis sol, el que hem d'intentar transmetre és que no estem sols i que puguem arribar a quants més llocs que puguem, saps? Ja et dic, jo soc molt fanàtic o molt fan de crear un grup local de Som Mobilitat i que Cerdanyola sigui una de les pioneres a Catalunya de Som Mobilitat. Però clar, això no clar. Ho decidiré jo com a Isaac o com a... Saps? Si ho decidirem, bueno, que hi hagi un potencial de gent. I llavors els grups locals són això. Els grups locals són... com que aquestes cooperatives són sense ànim de lucre, no gasten diners en publicitat i funcionen a la boca orella. Per tant, el que proposem... Proposem, eh? No som. Proposem fer és un grup local per promocionar-ho. Perquè a Cerdanyola, doncs, que ja som dels més dels pioners, de les ciutats pioneres amb Som Energia, doncs, bueno, mica en mica, la gent que vulgui o que estigui interessada tingui una referència on anar a preguntar i on se li pugui donar les explicacions, se li pugui posar exemples de... O si algú necessita que l'avalin perquè vol provar-ho abans de fer-se soci, doncs que trobi gent que l'avali. També pots posar com som cooperativistes. Sí. Automàticament, aquest afegit et dona peu a que dintre de la pròpia web, dintre de la pròpia estructura, puguis anar afegint doncs, les diferents activitats o involucracions, o digui com vulguis, a les quals et puguis anar afegint. Un augment, i cada... Jo me'n recordo, quan vaig apuntar, eren 12.000, i ara hi ha 50.000 contractes, vull dir que això va pujant d'una manera bestial, i no sé si porto 2 o 3 anys. Llavors em refereixo, però la història està en que cada vegada som més gent i això podem canviar després, que aquestes que estan en l'oligopoli manipulant aquests preus bestials i aquestes coses, arribi un punt que puguem donar-los una altra història. No?